snacks d'aprenentatge oferts per un personatge inspirat en el doctor Watson de Sherlock Holmes. Això és Snackson, una aplicació de mobile learning dirigida a les empreses que ofereixen formació als seus treballadors o col·laboradors. La plataforma està orientada al mòbil i s'adapta al seu consum quotidià. Hem fet un model que afavoreix justament això. El contingut arriba poquet a poquet, consumeixes el contingut, fas una interacció petita, respons un qüestionari, visualitzes un vídeo d'un minut, un minut i mig, i després continues a la teva feina. Això darrere hi ha una gamificació, hi ha un reporting que les empreses poden després fer servir per saber si la seva formació ha sigut efectiva o no. Les empreses que més requereixen aquest servei són les de dimensió mitjana i gran, a partir de 200 treballadors, sovint distribuïts en el territori. És aleshores quan la concentració per a la formació és més complicada. Snackson també es reclama per a aquelles que ja han tastat el model de formació convencional i busquen més efectivitat en els nous sistemes de microlearning. Per què? Perquè el treballador no té temps moltes vegades de fer formació. Moltes vegades en el seu lloc de treball no té dispositius adequats per fer formació i a més el seguiment que es fa és molt petit. En Miguel és un dels quatre impulsors darrere d'aquest personatge que ha sabut trobar un ínsul en la formació corporativa adaptant-se als nous hàbits de consum.